L'actriu i cantant espanyola Nati Mistral ha mort avui als 88 anys d'edat. Nascuda a Madrid l'any 1928, Mistral era considerada una de les grans dames de la música i l'escena espanyola. Amb èxits com Divines Palabres o Fortunata i Jacinta, va interpretar tots els gèneres teatrals, inclosa la zarzuela, la tragèdia, la comèdia o la revista. Amb una gran carrera també a l'Argentina i Mèxic, és l'actriu espanyola que més vegades ha interpretat obres de Lorca. Va rebre guardons com la Medalla d'Or de les Belles Arts o el Premi Nacional de Teatre. I el bamboleo de aquelles bogues, allà li llava el malecó. Un grup de col·lectius en què s'inclouen aficionats als cavalls i pagesos han convocat una manifestació contra la política de la Conselleria de Medi Ambient el pròxim 30 de setembre. Els convocants critiquen les mesures restrictives que aplica la Conselleria de Vicenç Vidal, les quals diuen els impedeixen realitzar nombroses activitats relacionades amb la naturalesa i els animals. La protesta l'ha convocada oficialment l'Associació de Cavallistes en defensa dels camins rurals i rutes públiques, però s'hi han sumat altres col·lectius, com ara els caçadors, agricultors, senderistes o els conductors de galeres de palma. Els organitzadors confien a reunir 2.000 persones. Sortiran de Sant Pardo en cavalls i tractors i arribaran davant del consolat demà.